Hola, Salvador, gràcies per acceptar aquesta entrevista i gràcies per convidar-nos, perquè explica'ns una mica, hi ha un programa dintre de l'EPP, de l'European, bueno, el Partit Popular Europeu, diguem-ne, que consisteix una mica en fer conèixer ciutadans i periodistes com són les institucions europees. És un programa que intentem des del grup parlamentari del Partit Popular Europeu Demòcrata Cristians el poder apropar, en el fons, a través dels mitjans de comunicació, a través dels periodistes, la feina que fem els eurodiputats. Normalment, o sovintment, se'ns acusa de que no se sap què és el que fem a Europa, no? Què és el que es fa en aquesta casa, i es veu molt llunyà això de Brussel·les, tot lo dolent ve d'aquesta ciutat, i per tant és important donar a conèixer de quina manera treballem, les eines que tenim aquí, fins i tot tecnològiques, de cara a dotar en els periodistes a nivell local, doncs, que puguin aprofitar tot aquest ventall per donar a conèixer quina és l'activitat, no tan sols dels europarlamentaris, sinó del que seria la política comunitària en general. Penso que acabes d'arribar a Brussel·les fa una hora. D'on? D'Espanya? De Barcelona, perquè teníem... Dilluns del matí normalment hi ha direccions del partit. Jo portava ja un parell de setmanes, o tres, que no podia anar a la permanent del partit, i llavors, doncs, com demà la feina forta la tinc demà en comissió, doncs he volgut poder aprofitar aquest matí poder estar fent feina del partit allà. Setmana passada a Washington. Va sortir a molts mitjans de comunicació. Realment, de què va servir tot aquesta... Perquè una de les crítiques que es va fer de la visita, per contextualitzar una mica, ara ens ho expliques tu millor, una delegació d'eurodiputats van fer una visita als Estats Units, que penso que ja està programada prèviament abans de l'escàndol de l'espionatge, i es va una mica aprofitar la vinentesa per demanar alguna mena d'explicació. La crítica d'alguns diaris com El País és que al final allò era una mica una pantomima. No sé, tu que vas ser un dels protagonistes, què podries dir? No va ser una pantomima, era una delegació... Hi havia tres de diferents comitès a Washington en el mateix moment. La Comissió de Llibertats havia programat aquesta visita per anar a poder parlar amb les autoritats i els nostres partners nord-americans, de tot l'aspecte que afecta a la privacitat i a la protecció de dades, i també, evidentment, amb el tema de l'espionatge. Vam mantenir reunions amb el secretari de Seguretat Interior, el Homeland Security Department, amb els números 2 del Departament de Comerç i del Tresor. Entre aquests hem parlat, un, de l'intercanvi de dades de passatgers, que ha evitat, ens explicaven dades concretes, atemptats, de l'intercanvi de dades bancàries, que la majoria, el 50%, se'n beneficia a Europa, és demanat per l'Europol a l'anàlisi d'aquestes dades, que és aquest, el famós acord SWIFT que el Parlament vol suspendre. Personalment jo no hi estic a favor, perquè el resultat, inclús pels europeus, és molt, molt positiu. O el que se'n diu el Safe Harbor, que és un registre de totes les empreses europees i nord-americanes que fan intercanvi de dades, i que a través d'aquest registre tens la certesa que compleixen uns requisits de polítiques de privacitat. Tot això ens ha servit per poder veure com anaven aquests procediments, com funcionaven, què es podia millorar, però evidentment hem demanat també responsabilitats i explicacions per l'espionatge que hi ha hagut. I hem tingut més o menys èxit amb les explicacions que ens han donat. Més o menys èxit? En algun cas, èxit en el sentit que ens han explicat algunes d'aquestes dades que, com deien ells, ho va dir el secretari de l'Agència Nacional, el director de l'Agència de Seguretat Nacional, i ho va dir en el Congrés, que es van malinterpretar per part de la premsa quines eren les dades de l'Snowden, que es feien a controls que havien fet els serveis secrets europeus de dades telefòniques vinculades a la guerra de l'Afganistan. I el que no ens va quedar clar és si, a part d'això, s'havia fet un espionatge massiu a ciutadans europeus, i si s'havia més fet un espionatge a líders europeus. No? Que la sensació una mica és que això sí que ha passat i que no hi haurà conseqüències. No sé, no sé si hi haurà conseqüències, el que sí que s'han de canviar les dinàmiques. Jo vaig notar que en els propis departaments tenien un malestar amb la pròpia Agència de Seguretat Nacional. Perquè... Com a mínim perquè se'ls van filtrar que havien espiat, no sé si pel fet d'haver espiat. Però a més és que, clar, si això pot provocar que pel Departament del Tresor es bloqueix aquest acord d'intercanvi de dades financeres, que està anant molt bé i han evitat, per exemple, un atemptat contra la persona, el dibuixant danès,
que va fer sí. les caricatures de Mahoma, i això va servir per evitar un atemptat contra aquesta persona. Clar, diuen, bueno, les activitats de l'NSA nosaltres en el nostre dia a dia ens estan perjudicant, no? I per tant, això no ens agrada, i llavors ho hem d'intentar evitar. Despiant entre estats, en qualsevol cas, és una cosa que s'ha fet des de fa dos segles. S'ha fet i es farà. També les justificacions diuen, no, escolta'm, nosaltres hem estat lluitant contra el terrorisme, no s'espia la canceller Merkel amb la lluita contra el terrorisme. Per tant, si no explicacions que vam demanar i algunes ens van a clarificar alguns procediments i no, diguem-ne, excuses, perquè és molt difícil que a nivell públic demanin excuses, el que sí que creiem que s'han traspassat unes línies vermelles i hem d'intentar evitar que això torni a passar. Aquest va ser part de l'objectiu. Quin problema vam tenir com a delegació? Que estan allà, cada dia anaven sortint noves notícies, que ens trobàvem allà, no? I llavors sí que tenies una miqueta una sensació que anaves rebint notícies allà, que no, com la participació dels serveis dels diferents estats en part d'aquest espionatge, amb el qual nosaltres que demanàvem una certa informació, i segurament allà anàvem entenent, i nosaltres que representàvem, diguem-ne, l'interès europeu, quan això és un interès, diguem-ne, dels estats, que podíem entendre certa resposta tèbia dels estats europeus que hi havia hagut. I ho enteníem quan vèiem algunes de les conseqüències de les notícies que sortien. En el cas d'Espanya, fins i tot, perquè al principi semblava que... En el cas d'Espanya, realment. En qualsevol cas, jo crec que la relació que tenim amb els Estats Units de partners, de socis, i sobretot de cara al futur, amb aquest acord transatlàntic d'inversions i de comerç, és molt més positiu del que hagi pogut estar passant. I parlant, clar, els europeus poc tenim per pressionar els Estats Units en aquests moments. Això que dèiem mateix de les dades bancàries que podem bloquejar, el 50% s'han beneficiat l'Europol, ha estat a petició de l'Europol, no? Per tant, clar, el tractat ens beneficia més a nosaltres que ells, no? Podem bloquejar el que sigui, però llavors, de cara al futur, no ens ajudem a nosaltres mateixos. La cosa una mica és que al final sembla que tampoc es pot fer res en contra de potències tan grans com els Estats Units, encara. Segurament, i aquí és un dels aspectes que quan diem que quan Europa ha de tindre un paper en el futur i ser un actor global, de certa manera és això. En aquests moments hi ha tres grans potències a nivell mundial. Hi ha Estats Units, hi ha la Xina i hi ha Rússia. I Rússia més en l'aspecte polític econòmic. Europa segueix sent un gegant econòmic, un nan polític i, com diuen alguns, un cuc, un gusano militar, no? O som capaços d'esdevenir i de tenir una major unió política i parlar amb una sola veu al món per ser un actor dintre d'aquesta esfera global, o com a Europa no pintarem res. I amb quines perspectives? Perquè no queden tampoc tants mesos per fer eleccions europees, i una vegada més, com a mínim en el cas del nostre estat, sembla que el debat europeu estarà de nou, diguem-ne, ensombrit pel debat local, i que al final de tot el que s'ha de parlar, en fi, les coses que insinuaves, es quedaran un cop més, ja ho parlarem. Desgraciadament, això passarà en la majoria dels estats. Les eleccions europees s'utilitzen molt per fer política local, no? O política nacional. Hem de tenir en compte que aquest Parlament és el Parlament més important que hi ha en aquests moments a la Unió Europea, molt més que el Bundestag, que l'Assemblea Nacional, o que el Congreso de los Diputados, o el Parlament de Catalunya, molt més aquell. Per tant, ens hem de prendre aquestes eleccions amb la seriositat que tenen. Més que el Bundestag, també? Més que el Bundestag, també. No és la sensació que un té quan... El 80% de les decisions que un Parlament com el de Catalunya o el Congrés dels Diputats prenen ve determinat, en certa manera, per les decisions europees. I pràcticament un 90%, d'una manera o altra, passen per aquest, amb codecisió o simplement amb opinió, passen per aquest Parlament. Per tant, una dada, el proper 30 de novembre, la Comissió Europea informarà sobre els pressupostos nacionals. Això fa 3 anys era impensable. Si haguéssim dit que la gran expressió de sobirania d'un estat, que és l'aprovació dels seus pressupostos, ha de passar el requisit i la prèvia autorització de la Comissió Europea i del Parlament Europeu, la gent se n'hagués enfotut, haguéssim rigut. Pues això és una realitat. En aquests moments el pressupost d'un estat membre està tutelat si compleix els requisits que marca la normativa i les posicions europees. Per tant, això és un avanç. Que té molt pes, sí. Que ens costa de donar a entendre això, sí. I segurament hi ha molta culpa per part dels dirigents dels diferents estats i dels partits polítics allà. Quan alguna cosa va malament, quan algú ha de retallar, la culpa és de Brussel·les, que m'ho demana Brussel·les. A l'hora de tallar cintes mai veurem la senyera europea.
però tothom està allà per saber que normalment es paga amb fons europeus. No? Per tant, hem de canviar una miqueta aquest xip de que tot el dolent ve de Brussel·les i en canvi no ve res bo. Jo crec que amb això no estem ajudant a la consciència europea i a crear aquestes unions més importants a nivell polític, econòmic i social que necessitem. No sé si que tu puguis anar en una llista amb una persona que és dels Verds, té algun sentit en una llista unitària al Parlament Europeu, per exemple, per introduir una mica el tema. Jo crec que no seria positiu, és a dir, en el fons, nosaltres aquí, quan arribem els diferents diputats als estats, ens afinquem en un grup parlamentari en base a la nostra inscripció política i ideològica. Mm-hmm. En el cas d'Unió Democràtica, som membres del Partit Popular Europeu des que vam entrar a la Unió Europea. Mm-hmm. D'altres partits, el socialista està en el PSE, Convergència està en el Partit Liberal, etc. etc. No? Per tant, aquí actuem en format europeu, no? És a dir, dintre d'un paraigua és un partit polític europeu. Per mi no té massa sentit el fer una candidatura unitària. Quan alguns diuen no, és que nosaltres hem d'anar únicament a parlar del dret a decidir, jo m'hi nego, és un dels temes que hem de treure, que haurà de sortir en campanya, evidentment, però, evidentment, aquí hi ha moltes altres coses. Hi ha polítiques econòmiques, polítiques medioambientals, polítiques socials, que es legislen aquí i que en els 5 anys portarem posicions completament diferents entre el que pot ser un verd, un comunista, un conservador, un liberal, un democristià o un socialista. No? I, per tant, jo no veig en el sentit d'una candidatura unitària en aquest sentit, com també altres diputats, algun verd ho ha dit, no? que veuen que no únicament. Quan aquí hi ha temes dels que podríem dir de política d'estat, en què tots els diputats catalans hem d'anar a una, intentem anar-hi. Mm-hmm. Quan és qüestions de defensar la identitat, la llengua, la cultura, acostumem a treballar, no? Però cadascú des del seu grup i, a més, jo crec, influenciant nosaltres el nostre grup amb la mesura que puguem influenciar en cada un dels grups. Dret a decidir, has pronunciat tu el concepte. Intentem definir aquest concepte tan, en fi, una mica eteri fins i tot. Dret a decidir. Dret a decidir és el dret que tenen els catalans, com a membres d'una nació, a decidir el seu futur. És el que estem demanant i que més del 80% de la població catalana vol votar. Independentment de què es voti o es deixi de votar, vol decidir el seu futur. Aquí, quan parlem a Brussel·les, veuen la diferència entre el que està passant al Regne Unit i a Espanya. Independentment de quan algú els hi parla de diferents constitucions o models constitucionals o de país, no entenen, per exemple, que Espanya estigui tan tancada amb el tema de que es pugui arribar a votar d'una manera o una altra. Ja sí, podem buscar fórmules. Però votar i, en canvi, que el Regne Unit s'hi hagi bolcat d'aquesta manera. Això és una de les dicotomies que la gent aquí després que no acaba d'entendre i demanen informació, això. Dret a decidir, és a dir, escolti, volem decidir. Ens considerem una nació, som una nació amb més de 1.000 anys d'història, volem decidir el nostre futur i, per tant, buscar les fórmules dintre la legalitat que ens permeti que aquella decisió, que aquella votació sigui realment vinculant. Però una mica també donant continuïtat a aquesta definició, ho acabes de dir, no? Fer una consulta dintre d'una legalitat. Per molt que l'estat espanyol s'hi negui i, diguem-ne, puguem veure que hi ha determinats dèficits democràtics en tot plegat, no deixar d'estar un estat democràtic de la Unió Europea, que si no es fa sota els seus paràmetres de legalitat, difícilment es pot fer també, no? Bueno, aquí és on hi ha, pot haver-hi aquest xoc de legalitat, no? Hi ha algú que diu que s'ha de modificar la Constitució, hi ha hagut... hi ha un conjunt de personalitats que diuen que en el marc actual de la Constitució hi podria ja entrar una consulta, un referèndum al respecte, i evidentment tot això necessita voluntat política de voler-se fer. Hi poden haver-hi fórmules, però hi ha d'haver-hi una voluntat política que ha de vindre definida pel diàleg entre els dos governs per poder trobar la manera en què els catalans puguin expressar quin és el seu futur. Quina seria la teva fórmula? Home, jo crec que si es fa un referèndum ha de ser un referèndum vinculant i, per tant, això ha d'estar avalat per l'Estat, és a dir, fer una consulta en què no tingui cap mena de vinculació jurídica, no crec que això afavorís la participació de la població i, per tant, jo busco que hi hagi una consulta vinculant amb tots els drets lliures i avalada i suportada per les institucions de l'Estat amb el marc de la legalitat actualment vigent. Si és veritat doncs, que hi ha, com diuen aquests experts constitucionalistes, que no cal ni modificar la Constitució per això fer-ho possible, crec que hem de buscar aquestes fórmules d'acord amb l'Estat perquè això sigui possible. I si no?
I si no, hi pot haver-hi a través de la llei de consultes del... Ens hem quedat una mica a les fosques, s'ha vist, però bueno... Hi ha alguna exposició, hi deu haver-hi, en el marc d'una possible llei de consultes del Parlament, que es puguin buscar altres fórmules. Llavors faltaria veure de quin és el procés que això pot portar. Hi ha 5 maneres que el Consell de Transició Nacional està analitzant, no? I a partir d'aquí unes poden tindre conseqüències jurídiques l'endemà de la votació segons el resultat, i altres són en l'expressió del que pugui passar després de la votació, conseqüències polítiques que d'aquí es podrien esdevenir jurídiques, no? Per tant, hem de veure quines posicions. Jo crec que hem d'intentar que siguin al marc de la legalitat, perquè donar-li força política, que no sigui una consulta, diguem-ne, fet amb tota la bona voluntat, però que no tingui aquest concepte de legalitat. No sé quin horitzó preveus. Fiquem per cas pel 2015, un Junqueras president, un Schulz president de la comissió. Quin panorama polític? A nivell europeu, per primer cop, i és un dels aspectes que crec que la gent ha de ser més en compte quan parlen del dèficit democràtic de la Unió, que això és molt relatiu, perquè aquí estem representats els ciutadans que ens han votat, i al mateix temps el Consell Europeu el representen els primers ministres validats pels seus parlaments que també hem votat. Per tant, això del dèficit democràtic, molt relatiu. Podríem parlar que la comissió, que no s'escolleix el govern, té un cert dèficit democràtic. Per primer cop, doncs, el Parlament Europeu definirà i decidirà qui és el president de la comissió. I es farà en base als resultats obtinguts pels diferents grups. Però més enllà, ni que no preveu la legislació, els grups parlamentaris s'han proposat, els grans grups, o pràcticament tots, de nomenar un candidat. És a dir, que la gent que voti Unió Democràtica sap que jo, quan sigui elegit, votaré aquella persona. O ja se sap qui serà, perquè en el cas dels socialistes serà Schulz. En el cas dels socialistes, el Partit Socialista Europeu anomenat el Schulz ja està en procediment intern. Nosaltres, en aquest cas, encara no ho tenim decidit, i de fet, en 2 setmanes, el problema ara que tenim, que fa 2 setmanes va morir el president del Partit Popular Europeu, l'exprimer ministre i bon amic de Catalunya, el Wilfried Martens, i per tant ara estem en un procés de veure com substituïm en Martens, no? Però no serà... Però 2015, i amb això acabem. 2015. Pot ser, faltarà veure si hi ha consulta o no a Catalunya el 2014, de quina manera hi és, i el 2015, evidentment, hi ha eleccions generals, entre d'altres, eleccions a Ajuntament. Jo ara per ara no veig eleccions al Parlament de Catalunya el 2014. Ara per ara no les veig. Salvador Sodó, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres.